Hola a tothom. Com hem vingut denunciant darrerament, Sitges té un problema molt greu amb les platges. La desaparició de la sorra és una realitat. I aquest fet ens implicarà en un futur afectacions directes sobre el passeig a causa sobretot dels temporals. Un passeig marítim que com a eix principal de la façana marítima també necessita un replantejament, conjuntament amb la regeneració de les platges i la dinamització econòmica i turística. Us volem presentar una proposta tècnica i contrastada salvaguardant el medi ambient i l'ecosistema per tal de regenerar les platges de Sitges i el front marítim. El nostre pla és construir uns espigons submergits direccionats a llevant que, segons els estudis, faran que les platges es recuperin progressivament i salvaguardarem la façana marítima. La proposta en generarà no només l'activitat en si de la platja, sinó també noves activitats per millorar l'economia i donar un salt qualitatiu i quantitatiu en l'oferta turística, esportiva i de pesca selectiva. La transformació regenerativa és basant-nos en una proposta del Ministeri de Transició Ecològica, on s'inclou una línia d'esculleres per la millora de la biodiversitat marina i poder, d'aquesta manera, preservar l'ecosistema i a la vegada generar activitat no estacional d'ecoturisme. En properes publicacions us anirem informant de propostes tècniques basant-nos en la viabilitat, sobretot de l'eix marítim i de la façana marítima. Des de Fets per Sitges sempre donarem suport a aquelles mobilitzacions tant ciutadanes com associatives que lluitin pel bé comú i el benestar dels sitgetans. Per aquest motiu, ens adherim a la plataforma Salvem les platges de Sitges.